Hola, sóc Alexandre Bataller, coordinador del projecte Geografies Literàries, i en aquesta presentació els parlaré de què fem en les rutes literàries. S'ha dit que l'emoció és la base de la ruta literària, en concret, el moment de llegir en el lloc que evoca i descriu un text literari permet compartir emocions davant d'un grup. I per aquesta raó, les rutes literàries han proliferat i estan de moda ací i a tot el món. El mecanisme que provoca aquesta emoció, d'alguna manera el que volem aconseguir és compartir una experiència estètica literària a partir dels espais com a elements de mediació entre l'obra i el receptor. Per tant, allò que fem habitualment en les rutes literàries és llegir els textos vinculats a aquests llocs, com mostren les imatges en els espais vinculats a l'obra de Vicent Andrés Estellés. O en aquesta altra imatge, que el lloc literari és la mateixa placa que hi ha a Burjassot dedicada a un dels poemes que s'està llegint. Tradicionalment, la ruta literària consta d'un conjunt de textos que podia ser exposada a través d'un dossier en paper. Avui en dia, de vegades, aquests dossiers els tenim digitalitzats. En la imatge podem mostrar com un estudiant intenta contrastar el text que té de les rondalles d'Enric Valor en el paisatge que té al davant que d'alguna manera descriu el text. En aquest altre moment, la ruta poètica de Joan Fuster a Sueca s'està preparant en el viatge de València a Sueca dels estudiants que hi van a participar. En general, els dossiers serveixen de punt compartit per als participants en una ruta i les lectures les poden fer els mateixos participants, com en aquesta en Altea, on està Llorenç Soldevila al davant d'aquestes lectures. Les lectures poden ser de textos poètics, textos en prosa, com aquests del llibre de Meravelles, o aquest altre, un text en prosa de l'últim tren de Vicent Borràs a l'estació del Nord de València. En algunes ocasions poden acompanyar-se les lectures de musicacions. L'exemple és una musicació sobre el llibre de Meravelles feta per uns estudiants de secundària. En altres ocasions, les musicacions poden ser amb un toc de dolçaina, com aquesta que s'està seguint també l'obra del mateix Estellés. Les musicacions, en aquest cas, en una tonalitat una mica més popular, consten d'una aportació de guitarra, o en aquest cas ukelele, s'està a la tomba del poeta Carles Salvador a Benimaclet. Les musicacions de vegades es poden fer en llocs oberts, com en la séquia de Montcada de Burjassot, o en un espai tancat, després d'una sobretaula poètica amb el poeta Gaspar Jaén i la família del poeta Estellés, en aquest cas. En algunes ocasions, les recitacions es transformen en dramatitzacions. Un text del Tirant lo Blanc pot ser llegit amb una lectura dramatitzada. En alguna altra ocasió, hem utilitzat actrius que han fet alguns papers concrets, com aquesta carmesina per la ciutat de Gandia que busca el seu tirant en un dels participants de la mateixa ruta. Les dramatitzacions també les poden fer els mateixos estudiants que participen. En la mostra es veuen dramatitzacions d'obres literàries com Crim de Germania, El Palleter o fins i tot Ausias March a la Llotja de València. Els textos poden ser també directament textos teatrals que acaben sent dramatitzats. La mostra de la imatge és El Cabanyal i l'obra és Soparem tots al carrer. Els ambients literaris de vegades poden ser recreats, els banys àrabs de la ciutat de València, amb lectura de poetes arabico-valencians. I en ocasions ja no són els alumnes participants quan ho fem en contextos educatius, sinó que necessitem la presència d'un guia, d'un mediador
que ens fa el seguiment d'una determinada obra literària. Altea i Francesc Martínez i Martínez són el fil conductor d'esta passejada literària. Els mediadors literaris poden ser diversos, poden ser historiadors, poden ser poetes, poden ser figures vinculades a un determinat espai, com es mostra a les imatges. En esta segona, Jesús Huguet i Alfons Llorens, persones coneixedores dels espais per on estem transitant. Hem experimentat fins i tot tallers de literatura popular oral en algunes d'aquestes rutes que s'inicien una mica dels espais més urbans, com aquesta que estem a Meliana fent un taller de corrandes. Quan les rutes literàries es fan en horaris nocturns, hem acudit a la presència de codis QR per accedir als espais que no poden ser visitats perquè estan tancats al públic. Aquesta és una ruta ben interessant que anomenem la València de les Mòmies i la fem per l'època de Tots Sants. Els participants estan accedint a través dels codis a l'interior dels espais que no poden ser visitats. En altres ocasions, amb estudiants d'educació, hem experimentat propostes de tipus creatiu en espais literaris, com seria aquesta torre de Paterna a través de titelles o cal·ligrama. Fins i tot de vegades, en estudiants de secundària, hem estimulat l'escriptura creativa. Les visites a les cases dels escriptors poden ser també utilitzades en petits grups, com aquesta de la casa del poeta Estellers a Burjassot, o aquesta altra del poeta i escriptor Josep Piera a la Droba, a Gandia. Fins i tot s'aprofita la interconnexió de que l'escriptor puga signar llibres, puga dialogar amb les participants. En general, podríem parlar que una ruta literària també és una forma de convivència literària que, si dura diverses hores, dura tota una jornada, hi ha un moment per a dinar plegats. En aquest cas, s'està fent un homenatge a Estellers a través d'un arròs al forn compartit. També en aquestes altres imatges s'estan visitant forns de la ciutat de Burjassot vinculades al poeta Estellers, fill i net de forners. Per acabar, podíem parlar que al retorn d'aquestes rutes en contextos educatius, de vegades elaborem relats digitals, històries narratives, en les quals els participants poden descriure la vivència experimentada. Esperem que els hagi agradat aquesta presentació sobre les possibilitats que ens ofereixen des d'un punt de vista didàctic les rutes literàries.